aquesta setmana sí que hem intentat tenir una setmana normal, com aquell que no... que té un partit més, s'ha portat de la millor manera, crec que els nervis pues, han començat a sortir a partir de dijous, divendres, que hem fet els últims entrenaments, i avui pues, ja veus doncs, aquí que la gent comença a venir animada, falta molt rato i pues, comença a omplir, i esperem doncs, que sigui un gran dia. A veure, estem una mica nerviosos. Sabem que les finals per nosaltres ens les prenem molt en sèrio, però l'any passat va sortir rana, però aquest any tenim molta força i esperança en que serem un equip de tercera, però bueno, cal esperar i guanyar avui, sobretot. Bueno, esperem. Ja no queda massa, aquest partit i el que ve, i segurament avui ja podem festejar, i tot junt aquí en el poble. El temps no acompanya, però bueno, ja calentaran l'ambient. Bueno, amb una mica de nerviosisme i esperant que tot vagi bé, que pugem, esperem que pugem. És un partit molt important, és la il·lusió de tota una temporada, han jugat molt bé, jo crec que es pot aconseguir, però bueno, estem molt contents, molt emocionats, l'equip ha fet algun partit dolent però molt bona temporada i esperem que sí, que pugem a tercera, ens creiem que ens ho mereixem. Molt nerviosos perquè l'any passat ja van estar a punt, i esperem que aquest any pues, sigui la bona i l'any que ve pues, a veure una categoria més que serà molt, molt divertit. Hòstia, és emocionantíssim. Per mi és una fita històrica que un club tan petit com els que som hagi arribat en aquest punt, saps? És un fet que si el veus per tu al voltant és històric. L'any passat, per circumstàncies esportives, pues, no va poder ser, i tota aquesta temporada ho tenim aquí dintre el cor i esperem que avui ho puguem celebrar. Fa molts anys que vaig seguint el meu fill que juga amb el Dona i ja hi estem acostumats, vull dir, és el futbol. L'any passat també havíem de pujar, va ser en 5 minuts va ser que no, i aquest any esperem que ho puguem aconseguir. Nervis, però bueno, com tots aquests últims partits, que ja al final ens estàvem jugant cada dia uns punts molt importants, i bueno, doncs com et dic, esperem acabar-ho bé avui. Home, emocionant, perquè tot l'any que ho esperem, aviam si pugem, ja l'any passat vam quedar pels pèls, doncs aquest any ens toca, ens mereixem pujar. Molts nervis ja des del matí, la nit, ja vam nervis, esperem que tot surti tot bé i que no repetim l'any passat, perquè va ser un final una mica dur. I amb què avui? Esperem que tot surti bé. Molt emocionant, a veure ja si guanyem per fi, que si no malament, aquest any. Inolvidable, després de que l'any passat ho vam intentar però no va poder ser possible, aquest any venim amb més força i amb més ganes. Mira com està el municipal de Maco, o sigui, avui és el dia d'aconseguir-ho. Vamos, va, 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 va
No ens guardem res, vamos! Tireu-los endavant, eh? No, Vicent, que se'n poden ajudar! Tireu endavant! Avui per tots, per la gran família que hem tret des del primer dia, vale? Lo de l'any passat que ens serveixi de record, vale? Avui tenim l'oportunitat de la puta d'aquest any que ens vam portar l'any passat, ens sobreposem, vale? I puguem celebrar i a dir tot Déu que som de tercera divisió, vale? Fem-ho per tots! Sí! Un moment patim, aixequem el cap, mirem la gent que hi ha fora, vale? I ens omplim d'energia positiva, vale? Bé, va, avui sí, eh? Va, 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 thank you.
bastant bé, bastant bé. Estic més nerviós jo que ells, poder. Ha començat amb patiment, el Sabadell ha començat atacant bastant, però el Tona crec que s'ha vingut reaccionar molt bé i ha demostrat el que és, un bon equip, i aviam si puja. Home, jo crec que sí, però millor guanyar, no? L'empat no, perquè el Manlleu està a tocar, Però anar-se escurtant la diferència juguen amb molts nervis. Aquest segon gol ens haurà anat bé, ens haurà anat bé per calmar-nos. I espero que la segona part en fem algun altre. Solen jugar millor cap al final de partit, que no pas cap als principis. Sí. Una mica nerviosa perquè tinc la parella aquí dintre el camp i clar, vulguis o no, passes nervis. Tots volem que pugin i comencen el partit perdent, ara han fet el segon gol i sembla que tot va bé. Thank you.
mi el té un gol peu, m'ha posat aquella pilota mil·limètrica aquí al punt de penal i ha sigut bàsicament posar el cap, entrar sense por, posar una mica el cap i poder celebrar doncs, el gol amb tots els meus, amb tota la gent de Tona i això, molt content. Ja feia 2 anys després de la dura patacada que vam patir l'any passat, hem treballat un any i hem aconseguit l'objectiu final. És pujar a tercera i ara només queda gaudir-ho, disfrutar-ho i la setmana que ve ja pensar en l'any que ve. Com sempre, ens han de fer patir aquests jugadors i a sobre després quan tenim la victòria encaminada, l'expulsió, però bueno, per sort ho hem encaminat bé als minuts finals i... Una segona groga una mica rigorosa, me l'ensenyen a mi, mans enganxades, un patir, però aquest equip sempre ho tira tot endavant, es demostra, ho han tret tot i al final el futbol et dona el que et toca. Molt, molt patiment, però... I ara em costarà parlar perquè... La patacada de l'any passat va ser duríssima. Aquests jugadors han demostrat que no tenen sostre. Estic molt content, no puc dir res més. Al final, l'objectiu aconseguit, després del que va passar l'any passat i després de tota una temporada molt llarga, molt complicada, doncs... Pues vam tornar, ens vam reposar i ens hi hem tornat a intentar i aquest any pues, s'ha complert. Sí, això sí, això no canvia, eh? Ja no seríem nosaltres. La veritat és que sí, però és que aquests partits a nivell de futbol quasi és el secundari. Emocionalment són molt durs, perquè saps que ho tens molt a prop, però que ho has de fer-ho i ells no et reclamen res perquè són sempre bons equips. Però bueno, ho hem tornat a fer i hem d'estar contents a celebrar-ho molt ara. Ha sigut un any que les hem passat de tots colors, no? Tot va començar la derrota l'any passat al camp de la Guinueta i crec que ens hem pogut sobreposar durant tot l'any. Hi ha hagut moments que hem patit, moments que hem lluitat, moments que hem estat molt bé de cara a porteria i així hem aconseguit els 3 punts doncs, durant moltes jornades seguides. I bueno, com podeu veure és un èxtasi, és d'emoció. És algo que portem 2 temporades lluitant i al final hem aconseguit. L'any passat va ser molt cruel per tots, però aquest any hem tornat a creure des del principi i ens ho mereixem. Veure tanta gent al camp fa goig, hem enganxat el poble, hem enganxat els familiars, això és increïble. I bueno, hem de disfrutar-ho i ara sí que podem dir ben alt que som de tercera. Ara sí que podem dir que som de tercera! Hòstia!